Aquest 2020 és un any especial. No estem reunits en aquest dia com hem acostumat a fer durant els últims anys. Per aquest motiu, els més grans del col·le hem decidit fer un vídeo per celebrar aquest dia tan important per a nosaltres i recordar el nostre últim any. Com ja sabeu, ha sigut un curs complicat i no hem pogut passar plegats tot el temps que voldríem. Qui ens hauria dit al començament de curs que aquest any hauria estat tan diferent? Primer de tot, ens vam quedar sense caputxins per la pluja. Després, a causa del coronavirus, ens vam quedar sense la desena edició de l'English Week, la qual estàvem preparant amb molta il·lusió. I per últim, aquest virus no ens ha permès fer el viatge de fi de curs. Com a conseqüència, no hem pogut gaudir d'aquesta experiència tan esperada per a tots nosaltres. Sentim que el curs presencial ha estat molt més ràpid del que pensàvem. Sens dubte, aquesta pandèmia ens ha tret un temps molt preuat amb la nostra segona família. Pensàvem que seria el setembre del curs vinent quan començaríem a trobar a faltar els companys i els professors de l'escola. La quarantena ens ha fet viure aquesta experiència molt abans del que ens tocava. Però gràcies a aquest virus hem après el que realment importa. El sentit de l'amistat, de la companyia, tenir algú al teu costat. Allò que tant trobem a faltar i tant trobarem a faltar aquí. Ens agradaria transmetre que ara estem més units que mai gràcies a les noves tecnologies, tot i que, com ja sabem, el contacte físic i les abraçades es troben a faltar igualment. És per això que esperem que dintre de molt poquet ens puguem tornar a veure. Esperem que totes les famílies estigueu bé de salut i molts ànims a les persones que han perdut algun familiar per aquesta malaltia. Una abraçada ben forta.